Avui venim aquí a presentar a Lleida el nostre pla de proximitat de Segrià, les Garrigues i el Pla d'Urgell, on hem donat d'alta 87 referències de petits productors. Amb el global de totes les comarques de Lleida acabarem tenint 300 noves referències. Gairebé el 70% estan a menys de 30 quilòmetres de les nostres botigues. O sigui, són productes realment de proximitat. Es va crear el logo de proximitat dels productors que es volen adherir, sempre que facin la venda directa a la seva explotació o bé amb un circuit curt, que és com a màxim un intermediari. No tinc altra paraula que s'ha de felicitar per la iniciativa perquè penso que és molt important, tant a nivell de consumidor, com a nivell de productor, com a nivell de territori. Quan vam rebre la iniciativa per part de Capravo, em va semblar que era com un somni per un productor, no? Perquè tot el que tu desitges i vols, doncs ells t'ho proporcionaven. I intentem ser responsables des que es planta l'arbre fins que el pot de mermelada arribi al lineal del consumidor. Claro, això, un productor petit, que vingui una marca gran important com el Capravo, te dona una gran satisfacció. Capravo el que fa és donar una dimensió molt més gran al producte de la terra. Som tots treballadors d'aquí i amb ganes de tirar endavant i intentar introduir més referències i poder estar a l'alçada del dia. Això és molt important perquè és apostar pel territori i, a més, des del punt de vista ecològic, és molt més sostenible que l'altre tipus de productes. Pel producte, per la proximitat i pel client i també per la nostra empresa, el tindre un producte de proximitat hi guanyem tots. I era una cosa que la gent demanava i ara els hi podem oferir. Jo crec que serà, que tindrà molta sortida. És un reconeixement al treball que tu estàs fent. Les millors mermelades i sucs de fruita del Segrià. De les Borges Blanques, els fruits secs, a les Garrigues. Entre Capravo i els petits productors podem arribar molt lluny.